Vostè se'n recorda de lo que em va regalar el senyor Fabulón quan me'n va manar Jericó? És la representació dels pastorets del folclorista Joan Moreira, escrita el 1925 i que ara, a partir de l'obra original, ha estat recuperada. Els alumnes de l'Escola Municipal de Teatre i la Colla Jove dels Dolçainers de Tortosa interpreten l'obra al Felip Pedrell els dies 22 i 23 de desembre. La idea és recuperar el text de l'autor tortosí per convertir la representació en una tradició de les festes nadalenques. És un text escrit el 1925 per Moreira, que escriu especialment per l'Orfeo Tortosí per l'Orfeo d'Ulldecona, que ells dos era qui els portava, i que a nosaltres ens feia molta il·lusió des de fa molt temps recuperar-lo i portar-lo a escena, amb la idea i amb la intenció de que es converteixi en una tradició, de que els dos dies abans de Nadal o els dies abans de Nadal, doncs des de l'escola municipal puguem portar a terme aquests pastorets, que és una manera doncs, de fer més Nadal i un Nadal molt local. Es tracta d'una versió molt personal dels pastorets, on per simbolitzar el paper del mal no hi apareixen els dimonis, sinó soldats de la legió romana. A més, parlem d'una versió molt divertida i carregada de referències ebrenques. Perquè ja ho diu lo dicho, lo más a mí no guarda secret ni paraula compleix. En aquest cas, encara ens accentua més en el tema ebrenc, perquè hi ha bueno, moltes dites amb ebrenc, bueno, és molt nostre. Jo crec que el públic riurà, el públic ha d'estar atent, perquè, com dic, per exemple, hi ha un personatge que tot el rato parla dient, ja ho diu lo dicho, i va dient dites molt nostres, que són molt divertides, i després tots aquells guinyos que es fan locals, per molt que l'obra estigui passant a Judea i per uns senyors que són pues, hebreus i que van a veure Jesús, no? Però sí que hi ha moltes referències pues, a Bertosa, al menjar, als balls fins i tot nostres. Bueno, no us desvelarem gaire més perquè el que volem és que vingueu a veure'ls. Les entrades es van vendre per 5 euros i una part dels beneficis es van destinar a l'Associació de Malalts d'Alzheimer de les Terres de l'Ebre.